Junta, el naixement del Mega Playboy. No, aquest paper no em correspon fer-lo a mi. Perquè tu ja tens un xicot que és fantàstic, oi que sí? Ets meravellosa i has de ser feliç. Ja tinc ganes de veure el teu somriure demà a classe. Bona nit. Em sento com si m'haguessin traspassat el cor. No m'imaginava que aquest noi m'arribaria a agradar tant. Caram, tu! Aquell tio no semblava jo mateix. Ostres, potser m'he curat de la meva al·lèrgia a les dones! Visca! Tomoko, sóc jo. Va, no em facis esperar. Vés-te'n. Això nostre no va enlloc. Hem acabat. Ryuji, m'agrada un altre noi. Què? No pot ser. Ami! Què hi fas aquí? És tardíssim. Mira, aquest vespre sóc un home diferent del que era fins ara. En quin sentit? Guaita! No, que la revista és... Tranquil, ara em puc mirar totes aquestes marranades i quedar-me tan ample. Junta, a què carai jugues? Rellotgeria Momonari. Com s'entén el que m'ha passat quan era amb la Saeki? Què deu fer aquella noia? Era força misteriosa, però m'agradaria tornar-la a veure. Què puc fer? Què puc fer? La cosa s'ha complicat de mala manera. Espera, encara no podem donar per fet que en Junta Momonari s'hagi convertit en el Mega Playboy. Oh, Haru! Quin tipus de DCM li he disparat a en Junta? Tipus desconegut. Era un projectil no registrat. Què? Per què? Per què? Per què? D'on el vaig treure aquell coi de projectil? No! Escolta, oh, Haru, fer servir un DCM no registrat no és un delicte? La violació d'aquesta llei es castiga amb penes no inferiors a 6 mesos de treballs forçats. No! Estic perduda! No he pogut aclocar l'ull en tota la nit. Però sigui com sigui, he de vigilar en Momonari i posar en pràctica les contramesures de torn. Oh! Aquella noia es deia Tomoko. És la que li va prendre el pèl. Sembla que estigui esperant algú. Zoom! Oh! Aquests ulls de Tanaka! Sembla l'expressió d'una noia enamorada. Això em fa molt mala espina. No pot ser. Avui fas una cara més depriment que de costum. No t'ha passat res. És que no he dormit gens. Au, vinga, si la fas sempre, la pinta d'amargat. M'he passat la nit pensant en aquella noia i no he agafat el son. Què deu fer, ara? Bon dia, Momonari. Junta! Ai, mare meva, aquesta fa cara de noia enamorada. Però si abans d'ahir es va burlar d'ell de mala manera. O sigui que el paio s'ha convertit en el Mega Playboy, eh? Però no sembla pas que hagi canviat gens des d'ahir. Com pot ser? De debò s'ha convertit en el Mega Playboy, aquest noi? No s'entén. El noi que li agrada a la Tomoko és aquell poca pena de Momonari. No pot ser. No puc quedar per sota d'aquell desgraciat. Li vaig a dir a la Keiko. I tant.
Kotomi! Com anem, Kotomi? M'han dit una coseta. Es veu que la Saeki li ha dirigit la paraula en Momonari. I què? Doncs que vés a saber, potser és que en Momonari surt amb la Saeki. Que va ser Miss Fukoma. Que li hagi dirigit la paraula no vol dir que surtin junts. Ja, però tot i així... I a més, coneixent-lo segur que el deixaria de seguida. Un noi amb aquella constitució no pot sortir amb ningú. Caram, noia, sí que el coneixes bé. La dona ideal. Però què t'empatolles tu ara? Qui vols que es vulgui casar amb en Junta? Per això es va considerar indispensable aquest teorema. Què hauria de fer? Com li puc expressar els meus sentiments? Oh, vull veure en Momonari. El vull veure i parlar-hi. Qui ha sigut? Qui s'ha atrevit a seduir la meva Tomoko? No el perdonaré. El tio que me l'hagi presa me les pagarà. En Junta i la Saeki junts? No pot ser. Momonari, ja ens hem despertat? Sí. Però s'ha convertit en el mega playboy o no? Oh, n'he de treure l'entrellat de seguida. Perquè així podré aconseguir la meva bonica casa amb jardí, amb un marit meravellós i un gos ben maco. Però encara no tinc el marit. Quin pal, m'he passat el dia dormint. Venir a classe no m'ha servit de res. T'espero a la cafeteria K2R. Segur que és d'aquella noia estranya. Momonari. Aquí esperes. Tomoko, aquí esperes. Qui és? Ho vull saber. Que ha quedat amb algú o què? Momonari. Ets tu, Saeki. Ja veig que has vingut. O sigui, que aquella nota l'has escrit tu, eh? T'he molestat? Com que no hi havia cap nom, m'he pensat que... Perdona'm. En Momonari? Per tant, sí que era ell. No ho entenc. Si és un babau inútil. Em feia por escriure-hi el nom. M'he pensat que t'enfadaries i que no vindries a la cita. Jo sabia que no em volies tornar a veure perquè t'havia tractat malament. Entenc que m'ho diguis, jo. Només et volia demanar perdó. Un altre cop aquesta sensació. El cor se m'encongeix. I em sento com si tot el que sóc desaparegués. És ell! El mega playboy. No és pas veritat que t'ho dic. Però quins ulls més tristos que fas. Pensa que la teva tristesa m'ha traspassat el cor. Quins ulls. Aquests ulls que em miren. No puc més. Has trencat amb el teu xicot, oi? Sí, hem acabat. Ja no m'importa gens, ell. Jo t'estimo a tu. Sisplau. No pateixis. Ai, no. Desgraciat! Perdó.
fumat tot d'una, el Mega Playboy? Que no s'ha estabilitzat l'ADN encara. Això no li perdono. Vinga, nois! Després d'allò encara es va cruspir 30 pastissos. Va, de debò? Mami! Però què t'agafa ara? Mira allà. És en Junta. Jo no ho sé pas. Vull dir, què en penses de mi? Encara no sé què sents per mi. Mira, doncs jo... No ho sé, tampoc. Ni tan sols m'entenc a mi mateix. O potser és que l'únic que vols és riure tant de mi, eh? No, això mai de la vida. De debò? Esclar. Ai, no sé què he de fer. No em passa! Com és que no em ve aquella sensació? Sí que era veritat, en Momonari i la Saeki surten junts. Junta. Momonari! Però què voleu? No tenim res contra tu, però ens paguen per apallissar-te. Així m'agrades, ho ha guanyat. Ajudeu-me, sisplau! Auxili! Momonari! No, tu queda't amb mi. No, deixa'm anar! Deixa'm anar! No! Deixa'm a terra! A terra? De pressa, anem a avisar la policia. Espera't, mira! Prou! Toqueu el 2. Què dius? Que us n'aneu! Ni la toqueu, aquesta noia! Ves per on el noi és valent. Doncs matem-lo per fanfarró! Però què carai he fet? Em pot costar la vida tenir la boca massa grossa. On ha anat a parar tota aquella valentia? Prou, que el matareu! Sisplau, deixeu-nos estar! T'aconsello que siguis més simpàtic amb nosaltres.
quiet. T'aviso que protegiré aquesta noia. No siguis somiatro. Ami! Prou! Pareu d'una vegada! Què et penses que fas, neneta? Espera! Ella no hi té res a veure amb això. Prou violència, sisplau. Violència? Què vols dir amb violència? Vols dir això, potser? Ami. L'Ami. Vosaltres, ja us podeu calçar. Anireu directes a l'infern. Però, Junta... Sí, creu-t'ho! Tranquil·la. Vosaltres quedeu-vos aquí. Momonari. Ho enllesteixo en un moment. Va tornar boja. En 3 segons. Us estaborniré en 3 segons. Però què dius? I has begut oli. Un! 2! 3! En 3 segons. És meravellós. Junta... Recoi! Arrenca! En Junta Momonari s'ha transformat en el mega playboy, i és evident. No n'hi ha cap dubte. Quan s'estimula es converteix en el mega playboy, el pitjor sàtir i el més baix de tota la història. Tinc el deure d'eliminar el mega playboy de la faç de la Terra. Som-hi. Però